La reforma de la Llei de Dependència i de Discapacitat suposa el reconeixement de nous drets de les persones amb dependència o discapacitat, les seves persones cuidadores, i estableix la comunitat com l'entorn natural on es proveiran aquestes cures. Abordem en aquest a fons quin serà l'impacte de la reforma. Com impactaran en els models d'atenció domiciliària i comunitària les noves prestacions i serveis i la compatibilitat entre elles? Si parlem de la reforma prevista de la llei de dependència, que és la que introdueix una sèrie de petits canvis, jo crec que posaria l'èmfasi sobretot en que l'eliminació de les incompatibilitats és una bona idea. És a dir, jo crec que la regulació que ha de fer una llei marc estatal ha de referir-se a les condicions bàsiques d'accés als drets i al contingut bàsic dels mateixos, però no entrar en quin tipus de prestacions s'han de combinar o de quina manera. De fet, una de les coses que veiem en el camp de l'atenció a la dependència és que una necessitat bàsica és la flexibilitat. Per tant, és difícil preveure des del legislador quina és la combinació concreta que pot ser necessària en un cas concret, en un territori concret, i per tant, com més marge hi hagi per fer aquestes coses, millor. Tenint en compte l'estratègia estatal per un nou model de cures a la comunitat, què suposa aquesta reforma en termes de drets? A veure, un si repassa el que ha passat en els darrers anys, es troba que hi ha la creació d'una estratègia global europea de cures, seguida del desenvolupament d'estratègies a nivell de cada estat i moltes vegades a nivell també de cada territori que gestiona els serveis socials. En general, totes van en la mateixa línia i jo posaria l'èmfasi en que un dels elements centrals d'aquest tipus d'estratègies és insistir en el dret que tenen les persones, en aquest cas persones que necessiten de suports perquè són dependents, de viure la seva vida no com si estiguessin, per dir-ho així, internats temporalment en un hospital, sinó en un context que els permeti una vida el més lliure i autònoma possible. En alguns casos això es pot fer en el mateix domicili, altres vegades requereix de serveis de tipus residencial, però que haurien d'entendre's més com les llars petites on es viu que no com un servei d'internament com un hospital o equivalent. Jo crec que aquest element del dret de la gent a organitzar i a expressar i a organitzar la seva vida en funció de les seves preferències és un element clau que travessa totes aquestes coses i que la reforma de la llei en diferents punts intenta recollir. Quins reptes hauran d'afrontar els governs municipals quan entri en vigor la reforma de la Llei de Dependència i la Llei de Discapacitats? No m'atreviria a dir que hi ha molts reptes nous. Jo crec que són els mateixos que hi havia abans, amb algun petit afegit que ara comentaré. A veure, en principi, la primera cosa que s'ha de dir és que una llei estatal en aquest país jo crec que no hauria d'entrar a regular massa quin és el paper que tenen les administracions locals. I ho dic perquè el mapa local de cada comunitat autònoma és totalment diferent. Tenim comunitats autònomes amb micromunicipis molt petits, i per tant amb una capacitat feble per prestar serveis, altres són els municipis són més grans i tenen més capacitat. Jo crec que això s'ha d'ajustar territori per territori i per tant una llei marc estatal no ha d'entrar en dir si els ajuntaments en tal o qual comunitat han de tenir més o menys paper. En tot cas, el principal paper dels ajuntaments en aquest camp fins ara, i segurament ho continuarà sent, és bàsicament el de l'accés, el lloc on es sol·licita l'accés i es elaboren els plans d'intervenció individuals d'atenció, i la prestació dels serveis domiciliaris. Jo crec que aquí hi ha dos terrenys que necessiten canvis importants. Jo crec que la llei, probablement, des d'aquest punt de vista, el canvi més important que introdueix és el fet que els plans individuals d'atenció, els PIAs que diem de la llei de dependència, ara són a proposta de les persones, tenint consultades i demés, i que només si hi ha una opinió dels serveis socials en contra cal justificar-la i llavors es pot discutir, perquè en principi no és un disseny tècnic que és referendat per la persona, sinó un disseny fet per la mateixa persona i això obligarà a canviar coses en aquest nivell. I l'altra és una cosa que no està tant a la llei, però que la llei diu alguna cosa, que és un plantejament renovat de l'atenció domiciliària que requereix de més flexibilitat i més capacitat d'atenció a la gent en funció dels seus desitjos.